Bones! Què? Com va això? La festa del llibre continua, No parem. Aquí, al canal de l'altra llibreria, com estem fent durant tot el dia, us anem sortint petites capsuletes en la que la idea és donar-vos informació sobre diferents llibres de cultura popular. En aquesta hora us presentarem dos llibres, un de molt referent perquè amb els pocs anys que fa s'ha esdevingut bàsic, que és la fitxa tècnica de la gralla d'Ibó, i l'altre, la novetat d'enguany, sortida de fa 2 o 3 dies, que és el llibre de Cercavila, en la que l'Enric Montsant ens parla d'alguns dels seus temes. Sobre aquest darrer, si el voleu veure, perquè l'Enric ens explica molt breument el què, veureu que, ostres, està molt xulo perquè trobareu la proposta tant amb una veu com a dues, o algunes inclús a 3 veus. De gralles, pels que no estigueu dins el món, us sobtarà que hi hagi llibres sobre gralles, sí. A part dels mètodes, des del propi Montsant, des del mètode de la gralla o el ball de parella, que seria com una segona part d'aquest, també hi trobarem una proposta molt interessant i més didàctica de la gent del tecler. Aquesta és la gralla 2, per tant, heu de suposar que hi ha un gralla 1. No només els grallers tenen mètode, cuidado, els timbalers, a dia d'avui, gràcies també a la gent del tecler, tenen el timbal de gralla. I haureu sentit a parlar del calaix de solfa, en el qual hi ha moltes variants de llibres d'acordió i tot plegat, i un gran ventall de recuperació de llibres de gralles. Entre ells, un dels últims, si el buscarem aquí molt ràpidament... Aquí està. Pam, pam... Músiques per a gralles a mitjans del segle XX. La gent de Dinsic publica molt i, de fet, són els que m'ocupen més de tota aquesta lleixa, que és tota de partitures per diferents instruments de cultura popular. Evidentment, els que no podeu venir a Tona a l'altra llibreria, sapigueu que a la web sempre podeu trobar el tema dels nostres llibres. A més, em sembla que ja us ho he dit unes quantes vegades, però ho retorno. Al mes d'agost tindrem una web nova que facilitarà encara més que sapigueu immediatament quants llibres i quins llibres estan en estoc a la llibreria, i també permetrà una miqueta més la compra, que vulguis o no, la que tinc ara és molt xula, però molt artesanal, i molts de vosaltres m'ho heu anat dient, i ho hem intentat millorar, espero, el mes d'agost, gràcies a una gent que s'està enrotllant molt, us ho he dit, aprofito per fer-los una mica de propaganda a CatCommerce, que ens han fet una proposta de web molt assequible, molt adaptada aquí. Abans de deixar-vos amb l'Ibó i amb l'Enric Montsant, una última novetat sobre la gralla. La gralla a Torredembarra, més des del punt de vista històric, ja que veureu i descobrireu que hi ha tot un apartat a la Tradi Llibreria en el que tenen cabuda els llibres que parlen dels músics, des dels llibres d'històries de músics fins a col·loquis de flabiol, fins a arribar al grup de folk o a l'inventari de cultura popular. Res, seguim endavant. De moment us deixo amb l'Ibó i amb l'Enric. Seguim amb les capsuletes. Bé, hola a tothom. Avui, per celebrar aquest Sant Jordi tan especial, aquest Sant Jordi d'estiu, us vull presentar, us vull explicar una mica el meu llibre. És la fitxa tècnica de la gralla, un llibre, precisament, com diu el seu subtítol, per conèixer i entendre l'instrument. És un manual d'ajuda, una mica, per entendre tot el que gira al voltant d'aquest instrument tan
tan nostre i moltes vegades alhora tan desconegut, no? per molta gent. Llavors bé, és un llibre CD, va acompanyat d'un CD amb unes 50 pistes aproximadament, i bé, doncs aquí el contingut del llibre va des de una mica l'explicació organològica, també té una part dedicada a la història de la gralla, als orígens, l'evolució i arribant doncs, fins a l'actualitat. També té un repàs dels tipus de gralla que trobem avui dia, que doncs, amb els anys han anat canviant i en trobem bastants. I bé, també una mica doncs, fa un repàs de totes les possibilitats sonores i tots els estils i tècniques amb què podem relacionar aquest instrument, no? Més aviat doncs, des del punt de vista musical. No? I bé, doncs, va acompanyat sobretot, doncs, podeu veure, doncs, hi ha des de partitures, gràfiques, resum, fotografies. Val? És un llibre bastant complet, doncs, que jo us convido, si us ve de gust, a conèixer i celebrar doncs, d'aquesta manera el Sant Jordi d'estiu, que aprofito doncs, per desitjar-vos que el gaudiu moltíssim. Moltes gràcies. Bon dia o bona nit, depèn l'hora que veieu aquest vídeo. Soc l'Enric Montsant, músic i sonador de gralla de fa molts anys. I us vull presentar aquest llibre que acaba de sortir del forn fa molt pocs dies. Fixeu-vos, Cercavila, repertori per a gralla. És un llibre en el que trobareu 40 temes escrits per mi a 1, 2 i 3 veus de gralla i que us poden servir per ampliar el vostre repertori de Cercavila. Bàsicament està pensat pel Cercavila. Ja ho sabeu, aquí el teniu. Cuideu-vos, salut sobretot, petons i abraçades. Adéu-siau. Bé, la primera experiència de càpsula ja l'heu tingut aquí posada. Aprofito l'avinentesa per avisar-vos que, si voleu, hem engegat un concurs a les xarxes. Sí, a l'Instagram, al Facebook i al Twitter de la Tradillibria, a @tradillibria. Què passa? Que sempre que algú em demana sobre la llibreria o em fan una entrevista em demanen però per què aquesta especialització? Per què llibres de cultura tradicional? Doncs, aprofitant aquesta festa del llibre d'estiu, jo us demano que em feu minivídeos explicant per què compreu llibres de cultura tradicional. Penseu a penjar-ho a la vostra xarxa, allà on sigui, m'etiqueteu amb @tradillibria i a partir d'aquí el qui aconsegueixi més m'agrades tindrà el Tradimic. Què és el Tradimic? Doncs res més ni res menys que un carnet d'amics de la Tradillibria. Vinga, seguim!